Per aquest darrer tema, que com és més intern, la veritat és que tinc ganes d'esbandir-lo i parlar de les coses que m'interessen, que són més les de fora. Jo el primer que diria és que quan una persona ha estat treballant per la ciutat de Barcelona durant 16 anys, acumulant un coneixement, Jordi Portabella, jo crec que la seva aportació més important per mi políticament ha estat que érem un partit molt poc creïble en quant a discurs de ciutat, que no tenia... El nostre partit als anys 90, doncs, sentit-ho molt, jo era militant aleshores, també, i no teníem una credibilitat forta com a partit en propostes de ciutat. I després del temps que ha estat en Jordi, la veritat és que avui som la fàbrica d'idees més potent que hi ha a Barcelona. Però amb diferència, És a dir, ningú ha fet les propostes de la potència que està fent Esquerra Republicana avui. I això no ho ha fet una persona, esclar que no, ho fa un equip, no? Però crec que això és un llegat que té molt de valor i que sigui qui sigui l'alcaldable, partim d'una posició de partida per davant de la resta de grups, perquè tenim discurs per cada racó de la ciutat amb una gran complexitat i amb una gran potència, i amb una gran capacitat d'innovació, amb molt de coneixement i amb molta innovació per la ciutat de Barcelona. I per tant, jo crec que aquest llegat hem de valorar-ho positivament, però és que en qualsevol cas, i això el Fred ja t'ho he dit per algun altre debat, no em sembla bé que una persona, escolta, quan té la generositat de dir, mira, jo ara ja no em presento i dono lloc a la renovació, doncs se li donen les gràcies. Però ara ficar-se a criticar com ha treballat aquesta persona és que no em sembla bé. I a més perquè no està aquí. I a més perquè ho fas sempre en debats que no hi és, i quan hi és parles bé. Bueno, jo crec que això no és correcte. És que, clar, ara hem de parlar d'un que ha tingut la generositat de dir, escolta, jo ja no em presento, quan de ganes, segurament a nivell personal potser en tenia. Per tant, jo crec que no toca criticar una persona que és. Ara, si em preguntes, escolta, tu escoltaràs o no escoltaràs la veu de la militància, la veu del casal, tens un mesurador absolutament objectiu, Sergi. I a més t'ho pot contestar la presidenta de la Federació de Barcelona, que està aquí davant. Des que soc diputat, tots i cadascun dels mesos, i quan no puc ho fa l'Agnès Rossinyol, però el que som els diputats de Barcelona al Parlament de Catalunya, tots i cadascun dels mesos anem a l'executiva, escoltem el nostre rotllo, explicant-nos la feina que hem fet, escoltem les vostres inquietuds, que venen a través dels presidents dels casals, tots i cadascun dels mesos. Sempre. No en feia cap. Segur. Quasi cap. Ens coneixem, també. I hem estat junts amb el tema de les naus de la Ferralla, que per cert vull felicitar la feina feta per la gent del Casal del Poblenou, una feina d'un gran valor humà i d'un gran valor polític, i útil per la ciutadania i un referent. Tindrem una cooperativa de la gent de la Ferralla, que em sembla que d'aquí una setmana o dues es presenta públicament, i és una idea que parteix d'aquest casal i que l'hem treballat junts i que hem anat junts als assentaments. Hem treballat junts temes de patrimoni molt importants al Poblenou, sens dubte, i heu aportat moltes idees. Ens heu posat en contacte amb gent de la societat, me'n recordo una jornada que vam anar junts per defensar el patrimoni industrial del Poblenou. Hem treballat junts amb l'Associació de Veïns del Poblenou, que no només planteja els temes de l'Associació de Veïns, sinó que a més té una gran força d'activitat i una xarxa de solidaritat molt important. Hem anat junts al Besòs. Alguns de vosaltres també m'heu dit, escolta, mira't de l'Hospital del Mar, ens ho hem mirat junts. El tema que ha plantejat la Isabel, aprofito per contestar la seva pregunta, parteix de la vostra iniciativa respecte a nosaltres i recollint l'opinió dels veïns tant a Vila Olímpica com a Poblenou, i vam entrar una resolució. Primer volíem entrar una cosa, la vam negociar, no vam aconseguir tot per avui, és evident, però l'estació de Vila Olímpica no es pot adaptar aquest any 2014, senzillament perquè no hi ha projecte, però sí que hem aprovat que es faci projecte, i en canvi l'estació Poblenou sí que es pot adaptar, no només adaptar, sinó fer també les sortides d'emergència necessàries, perquè això parteix del Poblenou. A mi em pots avaluar per això, perquè jo m'he explicat moltíssimes vegades i he explicat el sentit de moltes votacions. També hem parlat amb associacions de veïns sobre la ubicació d'antenes telefòniques. I ara hi ha una llei de l'Estat, feta, suposo, a pressions dels grups de telecomunicacions, que diu que les telefòniques poden donar patada a la porta i instal·lar-te antenes.
Jo no vaig entendre què vam votar a Madrid sobre aquest tema, però com que ningú va venir mai a explicar-me a l'executiva, jo sí que vaig explicar les coses, sempre, cada mes. Ho sabeu perquè ens hem vist una pila de vegades sobre això, no? Pel que fa al que et preocupa de la polarització, jo estic d'acord amb tu, Jaume, estic segur que aquesta vegada això no serà així i ho sabrem arreglar. Tenim una experiència històrica desagradable en aquest sentit, de l'any 2008, on, t'ho diré molt clar, jo crec que part de la divisió ens venia de dalt. I ara de dalt no ens en ve cap de divisió, perquè tant l'Alfred com jo som membres de la mateixa direcció del partit i tots dos estem a partir d'un pinyó, amb Oriol Junqueras i la feina que està fent. Per tant, de dalt no ens en ve cap de divisió. Presentem dues maneres de treballar, expliquem les nostres idees, expliquem el nostre coneixement, el nostre trepig i la nostra voluntat de fer per la ciutat i vosaltres escollireu en total llibertat i ja està. I estic d'acord que les primàries són un gran exercici positiu, molt positiu, sens dubte, per escollir. De fet, és tan positiu que es van fer sense reglament a Barcelona l'any 99. Primer lloc del partit que es van fer, sense reglament, a l'any 99. O sigui, a la Brava, vam dir, primàries. Els que aleshores es portaven, jo era un militant de base que va entrar en aquell moment. A la Brava, vinga, primàries. Després es va introduir en els estatuts del partit perquè vau haver militants de Barcelona, molts dels quals presents a la sala, que ho vau demanar i al Ment de l'Herenda li va tocar negociar-ho en un congrés de Lleida que van haver unes castanyes, però vam aconseguir ficar les primàries. I en el congrés de Girona, alguns dels equips presents a la sala també, vau demanar que aquestes primàries s'obrissin als militants i als amics. I a mi i a altres persones, en aquest cas no em va tocar tant fer-ho sol, però també vaig haver de participar, al Congrés de Girona les vam obrir a amics i a simpatitzants. És a dir, que feina per les primàries l'hem fet junts, també, com tantes altres coses hem fet junts. L'hem fet junts. I per tant, escolta, estem encantats. Ara, no amaguem una cosa, és evident que els processos de primàries també sotmeten els militants a un procés d'una certa tensió emocional que mirem entre tots de portar-ho el millor possible. El meu compromís és a partir del dia 12 deixar-m'hi la pell. I com que em coneixeu, sabeu que ho faré, Bueno, doncs l'altre telegràfic. Guanyi qui guanyi, m'hi deixaré la pell, ja em coneixeu. Terrasses, derogació de l'ordenança. Els convergents han fet una ordenança de dretes, que no s'ha de complir, s'ha de derogar. I s'ha de renegociar una altra vegada, perquè és una ordenança de dretes, no s'ha de complir, s'ha de derogar. Equilibri constant, primera línia de mar. Fracàs de la renovació de la part, o sigui, la renovació de Poble Nou té coses positives. Fracàs, trair el model Barcelona. No fer mixtura d'usos i permetre que per finançar determinades inversions, escolta, fes una torre Heinz que pugi fins al cel i la gent ja no es trobarà al carrer, no farà festa major, sinó que es troba a l'ascensor. A l'ascensor no s'hi fan associacions de veïns, al carrer sí. I el mateix als blocs de davant del carrer Bilbao. Bicing. El bicing ha triomfat en una cosa. Ha ensenyat a molts barcelonins a anar en bicicleta. El bicing és un sistema de pas. Molta gent comença amb el bicing, agafa el costum i passa a la seva bicicleta. Per tant, té un gran problema. Quin és el futur del bicing? Perquè ell, com a mateix sistema tancat, no funciona, perquè els clients que guanyen els perd contínuament. És un conversor de gent a la bicicleta, el qual fa una funció social positiva, per tant, és un èxit. Però ell mateix en si mateix és deficitari. Hem de fer un balanç, aquest matí estava reunit amb gent que té propostes d'eficiència, és a dir, de fer una ciutat més sostenible, per fer de Barcelona una ciutat molt més sostenible, amb propostes de disseny urbà, i hem de fer un balanç energètic del bicing, perquè jo sospito que tan sostenible amb tants camions amunt i avall no és. Per tant, el futur del bicing, i ara comença una prova, també proposta d'Esquerra Republicana, és la bicicleta en bateria, perquè sigui la gent la que la deixa dalt també, perquè ara el que tenim més que un bicing és una pista d'esquí. Pugem a dalt, no? I baixem a tota castanya fins a baix de la ciutat. I llavors es queden les bicicletes a la vora del mar i a la muntanya les estacions buides i amb un transport, per tant, bastant ineficient. Crec que ho he... I el de la Isabel, gent grans, d'acord. T'he contestat el de les estacions de metro, Isabel, i el tema de gent gran,
tema gent gran, mira, veus, per exemple, la Vila Olímpica, que estic d'acord amb l'Alfred, que és molt més progressista que l'ha fet el Poble Nou, que no passa a la Pineda de Gavà, que són els especuladors, com que a Catalunya no és estat i a Barcelona s'ha de finançar les coses, al final es va fer, acaben fent un urbanisme que és bonic però d'esquerres no és. Perquè la Vila Olímpica, per exemple, té un dèficit d'equipaments espectacular i té un comerç concentrat en un centre comercial que no és el nostre model de ciutat. Per tant, dèficit d'equipaments a la Vila Olímpica, però dèficit d'equipaments a gairebé tot el Poble Nou, sobretot pel que fa gent gran. La ciutat està canviant. Per tant, quan nosaltres abans parlàvem de l'impuls de la rehabilitació, és perquè les ajudes públiques que avui es donen en rehabilitació tinguin retorn públic. I si jo fico 20 de cada 100 perquè vostè comenci a fer anar la roda i aixecar l'economia, quan vostè té feta la rehabilitació em torna 20 en servei públic. I per tant hem de crear parc públic d'habitatge. Amb aquesta i amb moltes més altres lleis. Parc públic per què? Per la gent gran que no sap. Rehabilitació per què? Per adaptar aquella gent que té un gran patrimoni i molt poca renda a que tingui potser un patrimoni més ajustat i una bona renda. Per tant, gent gran hem de fer moltíssimes coses perquè la ciutat ha canviat. Però hi ha una cosa que no la podrem fer des de l'Ajuntament, que l'haurem de fer també amb la societat, que és que no se senti sol. I això, és a dir, evidentment que els funcionaris municipals i treballadors públics que treballen amb gent gran ho hauran de fer amb molt de carinyo, però tot el carinyo necessari no el donarem a funcionaris. I una vegada més, com abans hem dit en educació, en inserció laboral, en feina, en tantes i tantes coses, les coses hem d'aprendre a fer-les junts. I fent-les junts és com farem la majoria del govern. Ara, li estaria donant 2 minuts a cada un per que els